Els cors de la Barceloneta remunten a mitjan segle XIX i tenen els seus orígens en les caramelles, i precisament la Casa de Cultura de la Barceloneta mostra la relació del barri amb aquesta tradició musical a través d'una exposició. La singularitat de la mostra és que gairebé tots els elements els han aportat els veïns. Per això el fet de que sigui una entitat feta per entitats del barri i per veïns del barri fa que aquesta memòria no acabi de perdre's i que sigui un punt de divulgació històrica. Tot el que estem patint avui en dia a la Barceloneta és molt possible que al cap d'uns anys no ens en recordéssim de res del que tenim. Els cors dels inicis els formaven només homes. Sortien durant 3 dies per cantar sota les finestres de les seves estimades. Actualment la tradició dels cors es manté, tot i que amb alguns canvis. Van les 3 generacions, normalment 3 i 4 generacions. I ara, bueno, dir-ho que ara últimament, des de farà uns 10 o 15 anys, van dones, hi ha coros de dones. Ha sigut un dels canvis més grans. I ara em sembla que hi ha 4 o 5 coros de dones, que amb moltes dones. La mostra es podrà visitar fins al 14 de maig. És la data en què els cors que encara hi ha al barri estaran al carrer, ja que sempre surten durant la segona Pasqua.